Plasma, m'encanta. I esteu ensenyant moltes coses? Sí, jo ja sé moltes. I ara què esteu fent? Jo ja sé moltes. Una cosa més. Els gasos que venen així se queden ahí dalt en l'atmosfera i mireu, apuja el CO2, apuja la temperatura. Mireu, se'n recordeu que han posat els termòmetres? Mireu, un voluntari, el que diu jo mai li dic, així que... Dile sí. Sí, hombre. Dime la temperatura, mira, ambient, dísmela. Ahí, casi 40, ¿verdad? Vale, y ahora mira, el efecte hivernacle, mira el termòmetre, on està? Ha superat el 50, veritat? Mireu, l'efecte hivernacle ahí dins és 50 graus, que és el que està passant, el que vos han dit del planeta Terra. La calor no és, se queda dins, ¿vale? Y es... Y así se viene de sales marinas, ¿vale? Y es todo mare. Donde saquem pràcticament tot l'oxigen que nosaltres estem respirant. I no... Es de cristal, ¿verdad? Bueno, pues mira, hay que mirar muy para arriba porque estoy muy alto, ¿sabes? Esto es lo que tiene darle visibilidad al asunto. Ah, pues porque soy medio burbujo. Y haces así, dices, para allá. Y dices, bola, para acá. Pero es que las bolas se pueden escapar y ahora dices, para abajo. Y... Que flote. En concret és per unes platges sostenibles, el que estem fent sí que és de Guarda, Guardamar, els altres pobles del voltant, l'estiu, que hem dut així a tota aquesta sèrie de tallers on ensenyen des de què significa, quins efectes té l'efecte hivernacle, amb el que són les meduses i el perquè, etc. També ensenyant-los a les platges netes. Tot això va unir també a la campanya de l'Institut de Platges que fem des de la Diputació de les platges de la província i també que són les 10 platges que neteja la Diputació, un servei on es dispensen 400.000 cendrers per a que aquestes puntes de cigarret, aquestes colilles, no es queden a l'arena perquè són de difícil neteja i de difícil destrucció, que fa... Avui estem fent aquests tallers que ha preparat la Diputació per això, per a unes platges més sostenibles i per a preparar un poquito a la gent major, a la gent menut, per a que sàpiga com tratar el tema de les meduses, com el tema de les algues i com tota la neteja de lo que són les platges en si. I bé, avui hi ha una afluència almenys sobre 140 xiquets de diversos pobles i ha estat molt bé. La cosa està quasi acabant-se i ha estat molt bé, molt distribuït i... Platja, platja! ¡Berrebol! ¿Tiene nariz, Bob Esponja? Venga, pues a dibujarle la nariz. Venga, todos a dibujarle la nariz.